Et dono la benvinguda al tercer capítol de Districtes, la sèrie de Recapturant creada amb el suport de la Generalitat de Catalunya. En aquest episodi ens endinsem en la història de Sants Montjuïc, des dels seus orígens i l'annexió a Barcelona, passant per la gran transformació de l'Exposició Internacional de 1929 i fins i tot descobrint el passat de la muntanya de Montjuïc com a circuit de curses. Som-hi! Durant segles, Sants va ser un municipi independent. Es té constància de la seva existència com a mínim des del segle XI, quan era un petit nucli agrícola amb masies i camps de conreu que proveïen Barcelona. La seva ubicació, entre la ciutat i els camins que portaven cap al sud, va afavorir el seu creixement. La gran transformació va arribar al segle XIX amb la Revolució Industrial. Sants es va convertir en un gran nucli amb fàbriques i una població obrera en constant augment. L'any 1897, en plena expansió de Barcelona, Sants es va annexionar a la ciutat juntament amb altres municipis veïns. Amb el temps, aquest territori va donar lloc a l'actual districte de Sants Montjuïc, format per barris amb identitats diferents. Abans de ser annexionat a Barcelona, Sants ja era un punt clau en la xarxa de comunicacions gràcies al ferrocarril. La primera estació de Sants es va construir a mitjans del segle XIX en un moment en què el tren començava a revolucionar el transport i la indústria. Estava situada al final del carrer de Riego, a l'actual passeig de Sant Antoni. Aquesta primera estació va permetre connectar Sants amb Barcelona i altres poblacions, impulsant encara més el seu creixement. L'estació actual és fruit d'una remodelació profunda que es va dur a terme als anys 70 per modernitzar la xarxa ferroviària de la ciutat. Amb el temps, es va convertir en la principal estació de Barcelona. A la dècada de 1910, Barcelona es preparava per un esdeveniment que la tornaria a situar al mapa mundial, l'Exposició Internacional de 1929. Els treballs per convertir Montjuïc en l'escenari de la mostra es van intensificar als anys 20 i van suposar una gran transformació urbanística. Un dels espais clau d'aquest procés va ser la plaça d'Espanya, ja existent des de principis del segle XX, que va ser transformada per convertir-se en la gran porta d'entrada al recinte de l'exposició. La plaça d'Espanya va ser redissenyada per enllaçar Barcelona amb Montjuïc. La reforma va incloure una gran font al centre i amplis vials per canalitzar el trànsit cap a l'avinguda de la Reina Maria Cristina. L'Exposició Internacional de 1929 va ser una fita històrica per Barcelona, concebuda per situar la ciutat al nivell de les grans metròpolis europees. L'objectiu era mostrar al món el seu progrés industrial, tecnològic i arquitectònic, projectant una imatge de modernitat i dinamisme. Un dels elements més icònics de l'exposició van ser les 4 columnes de Puig i Cadafalch. Representaven les 4 barres de la Senyera i estaven situades estratègicament davant del Palau Nacional. El règim de Primo de Rivera, però, en va ordenar l'enderrocament el 1928 per evitar donar cap ressò internacional al catalanisme. Després de nombrosos intents, el 2010 van ser restituïdes a pocs metres de la seva ubicació original. La inauguració de l'Exposició Internacional va ser un acte solemne presidit pel rei Alfons XIII, que va recórrer el recinte acompanyat d'autoritats i personalitats destacades. L'esdeveniment es va estructurar en 3 grans àmbits: indústria, art i esport. L'exposició també va deixar empremta en altres punts de Montjuïc, com l'Estadi Olímpic. Inicialment havia d'acollir l'Olimpíada Popular del 1936, però l'esclat de la Guerra Civil va frustrar el projecte. Als anys 80 es va dur a terme una gran remodelació en què es va conservar la façana original i es va rebaixar el nivell de la pista. El 1992, l'estadi va esdevenir un dels grans escenaris dels Jocs Olímpics de Barcelona. Però Montjuïc no només ha estat un escenari de celebracions i exposicions. El seu castell va ser una fortalesa militar clau per controlar Barcelona. Construït al segle XVII durant la Guerra dels Segadors, inicialment es va concebre com un punt de defensa estratègic contra atacs marítims i terrestres, però aviat va començar a exercir un paper de dominació sobre la pròpia ciutat.
Al segle XIX va ser escenari de bombardejos contra Barcelona i va mantenir el seu ús repressiu durant bona part del segle XX. Amb el temps, el castell de Montjuïc va perdre la seva funció militar i avui s'ha convertit en un espai de memòria. Actualment, acull exposicions sobre la seva història i la seva relació amb la ciutat, a més d'esdeveniments culturals i activitats educatives. Montjuïc també va esdevenir escenari d'una activitat ben diferent, el motor. El circuit de Montjuïc es va convertir en un dels més espectaculars d'Europa, amb pendents, corbes tancades i un entorn privilegiat. Al llarg dels anys, va acollir competicions de motociclisme, proves de resistència i fins i tot la Fórmula 1, amb el Gran Premi d'Espanya entre el 1969 i el 1975. Tot i el seu traçat espectacular, la perillositat del circuit i la manca de mesures de seguretat modernes van provocar diversos accidents greus, fins que es va decidir deixar d'utilitzar-lo per a curses internacionals. Sants-Montjuïc és un districte amb història pròpia, marcat pel passat industrial, la connexió ferroviària i els grans esdeveniments que van transformar per sempre Barcelona. Un passat ple de contrastos que avui encara defineix la seva identitat. Moltes gràcies per acompanyar-me en aquest viatge i fins al proper capítol de Districtes.